L'handbol BSN Sants és l'únic club en competició a Barcelona amb equips d'handbol femení en totes les categories. Aquest club de la Bordeta aposta per les dones des que es va fundar l'any 1992. Estan molt reduïts els espais en els que nosaltres podem fer handbol i aleshores no es fa molta promoció per l'handbol femení. I és complicat, és força complicat trobar clubs que vulguin fomentar l'esport femení amb les condicions que hi ha. Si estem, a més, en un esport minoritari, que a sobre sigui femení, estàs posant molts hàndicaps ja. Tot i això, la passió compartida per aquest esport fa que les jugadores es sobreposin a totes les dificultats. El que més m'agrada a l'handbol és que quan faci una finta que pugui superar el defensa i pugui marcar gol. Heu de fer les passes cap endavant, si les feu cap al costat no serveix de res. M'agrada l'handbol perquè és un esport d'equip i quan guanyes és tot l'equip i no és individual i l'orgull és conjunt i això m'agrada molt. Les jugadores de l'handbol BSN Sants esperen que l'afició a aquest esport vagi creixent i cada cop el practiquin més dones. Però encara que apareguin nous equips, elles se senten molt identificades amb el seu club. Farem el mateix exercici, sí? Sí, he format part tota la vida i és que no el deixaria, encara que em diguessin més allà que el club, no. M'agrada estar aquí i... És molt familiar, és com una família. Exacte, som com una petita gran família i el més important jo crec nostre és que ens fem sentir a gust els uns als altres.